Miquel Alexandre es posa el seu barret de contacontes i es rodeja dels xiquets i xiquetes del municipi. Arranca la sessió de dimarts del Conte en Valencià, una sessió que esta setmana ha estat dedicada al Dia de la Pau. Me fem dos contes un poc principals. Avui ha estat el primer que ha sigut commemorant el Dia de la Pau. Hem contat l'Illa dels Elefants, o també Blancs i Negres. I en el segon torn ha estat el Monstre de Colors, que sempre agrada molt als menuts i té molt bona acollida. I els ajuda a controlar un poquet del seu estat anímic, fer-li front a les emocions, que moltes vegades doncs, tenim algunes positives i altres no tant. Unes emocions com l'alegria, que és un monstre de color groc. La tristesa, amb color blau, deixava pas a un monstre roig que representava la ràbia. Després de la ràbia, arribava el moment per identificar la por, que de negre venia a boicotejar els nostres somnis. Però clar, una vegada es passa la por, arriba la calma, que és de color verd i té una maca per tornar la tranquil·litat a esta sessió de contes. I com no tots són contes, també hi hagué temps per pintar un cartell per la pau i temps per a que els xiquets jugaren a les endivinalles. És un insecte, mostra els seus colors, sempre vola i va de flor en flor. Quina és? Ho has endevinat? Una papallona! Un aplaudiment per a la nena, molt bé!